La Fundació Privada Duran i Martí ha lliurat a la castellonenca Gemma Gil el Premi de Disseny del Cartell Anunciador de la 31a Mostra de Jazz de Tortosa, un cartell on una dona tocant el contrabaix pren el protagonisme. La seva autora explica com es va inspirar. Volien que la dona ho representara, entonces va ser el principi. Va ser començar per la dona, vaig mirar, informar-me un poc del jazz a tots els nivells i me va inspirar pues, lo que ja era una norma del cartell. I res, la forma del moño era també el representar el moño, representar el vinilo, que també és un bon suport de música. El premi, dotat amb 700 euros, és una col·laboració de la Fundació Duran i Martí, amb la qual es vol recordar el seu fundador i les seves inquietuds al voltant de la cultura. I creiem que així rendim tribut al nostre fundador, que sempre ha tingut cura o sempre va voler instituir aquesta fundació per al cultiu de la cultura i la llengua catalana. De fet, la fundació també patrocinarà el concert amb Meritxell Neddermann a la plaça de l'Absis. Iniciem un espai en el qual sembrarem llavors de curiositat, sembrarem llavors de cara a la gent més jove i ajudarem als valors més incipients del panorama del jazz, que sigui de forma gratuïta per a tota la població en un espai incomparable com és la plaça de l'Absis de Tortosa. I en aquest any hem triat a la Meritxell Neddermann, que ens oferirà un concert inolvidable, segur. Des de l'Ajuntament de Tortosa s'ha destacat que en aquesta edició la mostra visibilitza les dones que s'han dedicat i es dediquen a la música, tant en el cartell com en la programació. Una mostra que també va al voltant de la dona, una dona que com en molts altres àmbits sovint està invisibilitzada, i el cartell és una mica la mostra del que vol ser, de donar aquesta veu i aquesta visibilitat també a les dones dins del món del jazz. La 31a Mostra de Jazz de Tortosa se celebrarà del 28 de juny al 13 de juliol.